Doncs alguna cosa més, i si no anem a començar precisament això, anem a acabar doncs, amb un moment de silenci per recollir les idees, perquè el silenci vagi sedimentant tot el que hem sentit dintre nosaltres. Comencem, doncs? Veig que me toca a mi. Vale. Doncs vinga, començarem posant els peus a terra, les plantes dels peus a terra, les mans a sobre dels genolls, l'esquena recta, tanquem els ulls i la barbeta lleugerament cap a dins, de manera que el nostre cos estigui ben recte i prenem consciència de la postura en la que estem. Tanquem els ulls perquè les coses boniques de la vida passen dins de nosaltres i així ho podem observar. Observem com està el nostre cos, com el sentim, si hi ha algun punt que ens crida l'atenció. I observem també la nostra ment, els nostres pensaments, per veure si els pensaments que tenim ens ajuden a estar aquí, conscients, escoltant, en silenci, o pel contrari, ens distreuen. Si és així, agafem tots aquests pensaments i els traiem del nostre cap. Ens imaginem que van sortint pel nostre front i, per tant, el nostre cap es va buidant, aquests pensaments es van col·locant davant nostre com si fossin un objecte. I comencem a respirar profundament. Inspirant pel nas, portant l'aire al fons del nostre abdomen, de forma lenta, llarga, pausada, per després tornar a treure l'aire a través del nas i sentir que ens buidem completament. I comencem a respirar d'aquesta manera, lenta, llarga, profunda, amb consciència de l'aire que entra, que surt, que ens omple, que ens buida i que ens ajuda a centrar-nos en el nostre de dins. Qualsevol pensament que vingui el deixem anar, perquè meditar és això, no és deixar la ment en blanc. Meditar és gestionar els teus pensaments, ser conscient del que penses i decidir si els vols o no els vols. I així trobar la pau, la tranquil·litat, la calma i la concentració en tot allò que fas. Inspires i deixes anar. I mentre vas respirant d'aquesta manera, vas veient com aquell objecte ple de pensaments inútils que no serveixen es van allunyant. Pensaments que podràs retomar quan els necessitis, no ara mateix. Ara estem per sentir, per observar què passa en el nostre cos i en la nostra ment. Portes l'atenció en la teva respiració, que està precisament entre aquests dos punts, entre pensament i pensament. Aquest espai que només hi ha sensació és on portes l'atenció i el pots visualitzar com un mar en calma, un bosc, una muntanya tranquil·la. Si ve un pensament, deixes anar. Segurament te'n vindran 1, 2, 10, 15, 20, no importa, perquè en aquest moment el que fem és allunyar-los. Aquesta és la nostra funció i deixar aquest espai, aquest paisatge que tenim dins nostre, deixar que no es vegi corromput
per tots aquests pensaments. I ho respires, la respiració cada vegada més lenta, més llarga i més profunda. I com portes l'atenció dins teu en aquest paisatge, és aquí on trobes el teu silenci. Un silenci que et suggereix. Un silenci a través del qual et respectes a tu mateixa, a tu mateix, al teu temps. Un temps de qualitat, d'estar per tu. Un silenci que mostra el més profund de tu mateixa, el més profund en aquest espai que normalment no arribem i on hi ha molta informació que pots aprendre a escoltar amb consciència. I durant uns instants respira aquest paisatge, aquest silenci, tot això que està dins teu. Fes-ho sense jutjar, sense esperar res, només observant. Respiració lenta, llarga i profunda. El cos formant un angle de 90 graus i la consciència en el teu silenci. I a poc vas retornant a la consciència al cos, el que sents. Observes com et sents. Pots comparar fins i tot amb com te senties abans. Veure què t'ha portat el teu silenci. I quan vulguis pots començar a moure les mans, els peus, obrir els ulls i posar-te còmode. I bé, fins aquí aquest moment, un petit moment de connexió per acabar, per agrair-vos de tot cor que hagueu vingut, que ens hagueu acompanyat, que hagueu compartit. Per mi ha estat superxulo. Aquí el gat d'en Jordi també s'ha quedat totalment... No li has posat els auriculars. No li calen.